¿La primera de España? Sí. La recesión que comenzó a experimentar la economía española en el año 2008 y la deficiente política económica entonces aplicada nos han llevado a la acumulación de una serie de desequilibrios macroeconómicos insostenibles. Solo en la medida en que estos desequilibrios se vayan corrigiendo, será posible una recuperación económica sostenible y el comienzo de una senda de crecimiento estable para nuestro país. Actualmente estamos en una fase de recaída de la economía española que, aún sin llegar a la virulencia y a la gravedad de la de 2009, está teniendo importantes efectos en la destrucción de empleo. A los desequilibrios pendientes de resolver en la economía española se han unido, en esta ocasión, una crisis de confianza de los mercados financieros. La consecuencia más inmediata de esta inestabilidad en los mercados ha sido un fuerte endurecimiento de las condiciones de financiación de los agentes privados. Las nuevas reformas estructurales que se han aprobado en el Real Decreto Ley 20/2012 son también claves, no ya solo para garantizar que nuestro país flexibilice su estructura productiva y se prepare de modo óptimo para la siguiente fase expansiva del ciclo, sino que también para generar crecimiento adicional y compensar parcialmente el impacto restrictivo de la política fiscal a corto plazo. A medio plazo, los dos tipos de las reformas, la consolidación fiscal y el impulso de nuevas reformas estructurales, combinarán efectos en la misma dirección y serán inequívocamente positivas para recuperar el crecimiento de la economía, de la producción y del empleo. Por tanto, aunque sabemos que las medidas son muy duras y sabiendo que suponen un sacrificio para los ciudadanos, estamos convencidos de que estas medidas son las adecuadas para una corrección de los desequilibrios de la economía española que son graves y profundos y que a medio y largo plazo conllevarán que nuestro país, que España, vuelva a la senda del crecimiento económico y de la creación de empleo, siendo de nuevo un país con total fiabilidad y prestigio para los inversores internacionales. Por eso, desde las instituciones públicas, estamos obligados a dar ejemplo de solidaridad y coherencia con los esfuerzos y sacrificios que el conjunto de la sociedad española está soportando. Si se pide a la sociedad que se apriete el cinturón ante la grave situación económica que atravesamos, los primeros en hacerlo deben ser los representantes de los ciudadanos, uniéndose así al ejercicio de austeridad y disciplina presupuestaria del Estado. Desde el Partido Popular queremos dejar claro que o trabajamos todos unidos para conseguir los mismos objetivos o nuestros esfuerzos serán inútiles. O demostramos de verdad que somos una nación dispuesta a sacrificarse para conquistar un futuro mejor o no merecerá la pena el esfuerzo. Por eso, desde el Partido Popular queremos pedir la comprensión y la solidaridad no solo de los cargos públicos del PP, sino también los del actual equipo de gobierno de la Font de la Figuera, para que se unan y aporten, como el resto de los ciudadanos, su granito de arena en este gran esfuerzo que tenemos que hacer todos para salir de una situación ruinosa que nadie desea y que desgraciadamente nos hemos encontrado y heredado. La propuesta de acuerdo, el Partido Popular va a hacer una modificación del texto de esta moción, una esmena de modificación del text, que es el únic punt i diu que l'Ajuntament de la Font de la Figuera, siendo solidarios con los funcionarios que ven suprimida la paga extra de diciembre de 2012, apruebe que se produzca una reducción del 7,14 en las dietas de las asistencias a las comisiones, a la Junta de Gobierno, a los plenos y demás órganos colegiados del propio ayuntamiento, así como a la cantidad de los 9 euros que cobran a la hora el alcalde y los concejales por dedicación de sus delegaciones.
Es decir, que los demás excesivos solidarios en los funcionarios que les han llevado la paga de Nadal. Y que vosotros, pues, que se rebaixeu en la 14ª part que correspon esa paga. Bueno, li contestem des del Partit Socialista. Vegem esta moció antiqua i tardia. I després li diré per què. Has dit que, aunque sabemos que las medidas son muy duras y sabiendo que suponen un sacrificio para los ciudadanos, estas medidas son las adecuadas. Si vosotros creéis que aumentar el IVA, en algunos casos de un 21%, reduir el número de profesores, llevar beques, llevar la paga extraordinaria a los funcionarios, recortar en beques para los menjadores, recortar en ayudas para llibres para chiquets y chiquetes, incrementar el número de alumnos per aula, ficar un copago en la sanidad, medicines que antes entraven en la seguridad social, ahora la pobre persona malalta crónica tiene que pagar y de seguro que amb una pensioneta molt baixeta. Recortar en dependencia y moltes altres coses més que suponen un grandísimo sacrificio. Si el Partit Popular creu que estas medidas son las adecuadas, vosotros, el Partit Socialista, no. Pero un no en mayúscula. Eso es un retroceso, una barbaridad, una aberración a la dignidad, al bienestar de las personas. Has dicho en esta moción, antigua y tardía, que la sociedad se apriete el cinturón ante la grave situación económica y que los primeros deben ser los representantes de los ciudadanos. Y austeridad. Austeridad, palabra que vos agrada molt y que practiqueu poc. ¿Com te atrevisses a demanar austeridad, sacrifici, mentre la Generalitat Valenciana gasta 360.000 euros en organitzar visites per a que alaguen, coneguen, vegen al senyor Fabra? Torna a dir que és vergonyós que digueu austeritat en la boca, però no en els fets. Mentre estan al col·legio por sendas i acequies. Heu dit en esta moció, fora de lloc, tardia i gens transparent, que o trabajamos todos unidos para conseguir los mismos objetivos o nuestros esfuerzos serán inútiles. Apliques el cuento. Que esteu aprofitant-se, que s'ha aprofitat de la desesperació d'algunes persones en alguns moments, en alguns aconteciments, s'ha aprofitat per enganyar-los, per donar-los falses esperances ante situacions impossibles que sabíeu i que saps. L'únic que heu aconseguit ha sigut agravar-ho més i ficar mal on no n'hi havia. Així n'has dit que s'apliquen el cuento, que si treballem junts, millor que millor, per el bé dels veïns i veïnes de la Font de la Figuera, aunque en tu crec que és missió impossible. També has dit que estamos en una situació ruïnosa, que hemos encontrado y heredado. Senyors i senyores del Partit Popular, si després de 17 anys governar en la Comunitat Valenciana s'encontren algú, serà de vostès. Això serà de vostès. En la Comunitat Valenciana l'herència que mos arruïna, que mos ofega a tots i a totes les valencianes, és del Partit Popular. El rescate que demana el Partit Popular és degut a la nefasta gestió del Partit Popular, que després de 17 anys governant no tiren la culpa a ningú, la culpa és de vostès. La culpa la té el Partit Popular i és la seva pròpia herència. El nivell d'endeudament de la Generalitat Valenciana és una situació que és a conseqüència de la mala gestió del Consell i això ninguna persona amb dos dits de coneixement ho pot negar. I per acabar vos direm que el Partit Socialista rebutja esta moció, una moció tardia, fora de lloc, fora de context i per supost amb els deures mal fets. Vosaltres demaneu la supressió de la paga extra a tots els càrrecs públics. Senyores i senyores, els càrrecs públics d'aquest ajuntament no tenen paga extra. Demanen una reducció de comissions i plenos en un 7,14%. Este equip de govern, el dia 14 de maig del 2012, ja va ser auster, ja es va baixar les comissions i els plenos, no en un 7,14 que demanen vostès, sinó en un 20% i en un 15%. Els plenos de 50 euros es van baixar a 40 i les comissions de 35 euros es van baixar a 25. També tinc que dir-vos que el Partit Popular va votar en contra d'aquesta proposta de baixar els plenos i les comissions. No van ser austers. Ja li he dit que l'austeritat la tenen en la boca i no en els fets. Així que el Partit Socialista rebutja aquesta moció perquè l'equip de govern ja ha fet els deures siguent austers. Gràcies.
I bé, si tant de posar així, perquè us ha demanat que sigueu solidaris en els funcionaris i que rebaixeu el que esteu cobrant en la mateixa proporció que ells, doncs si t'haguera demanat una altra cosa no sé com t'haver posat. Anem a veure. Estem recibint l'herència que el Partit Socialista ens ha deixat durant anys en el govern central. Jo només he demanat que siguem solidaris i que rebaixeu aquest percentatge. Jo en ningú moment ha dit la paga extra perquè ha ficat una esmena de modificació, en ningú moment ha anomenat jo que lleves la paga extra. Però sí, mira, que l'Ajuntament de la Font de la Figuera apruebe la supressió de la paga extra de diciembre del 2019 per a tots els cargos polítics. Així fica l'únic acord. És que així fica això. Va canviar, això és que ha canviat. Va canviar, va canviar. No, però és que està posant el que és el que s'ha de dir. La buena esa no la han votado, pero también la han votado. Es una esmena de modificación. Sí, sí, yo tampoco lo sentí, pero es lo que fica así. Pero no puedes discutir una palabra que fica ahí que ya no está ahí. Es que estáis votando una otra cosa. ¿Qué estáis votando? Estáis votando otra vez. Me dijiste, demano la palabra y si no, se prevén. Pero si ya me vais a los plenos y las comisiones... No tengo que contestar que no vais a avisar. Pues yo demano la palabra, si es posible. Evidentment, des del grup Compromís també considerem que aquesta moció interessada i populista arriba tard i mal, com no esperàvem altra cosa. Respecte a les paraules utilitzades així, nosaltres també podríem discrepar en altres percepcions filològiques que vostès utilitzen en les seues mocions, perquè tal volta aspectes, o sigui, paraules com deficiència política econòmica o crisi de confiança dels mercats o sin llegar a la virulència i la gravetat de la de 2009 són discutibles. El concepte de flexibilitat de l'estructura productiva evidentment també és molt discutible, la percepció que tenen vostès al respecte, com de la fase expansiva del ciclo o de l'impacte restrictiu de la política fiscal. Vostès tenen una percepció de consolidació fiscal i d'impuls de les noves reformes estructurals que disten, almenys de nosaltres, d'una forma molt, molt important. Conforme argumentava al principi, és una moció populista que arriba tard i mal, que parla de comprensió i solidaritat, intenta donar lliçons, com sempre fa el Partit Popular, quan realment no és precisament així el que correspon. Com bé ha dit la portaveu adjunta del Partit Socialista, aquest ajuntament va aprovar en el maig d'aquest mateix any una reducció del 20%, no del 7,14, del 20% l'assignació per plenari. I va baixar les comissions informatives de 35 euros a 25 euros. Jo potser m'enganya de comptant, però a mi no m'hi ha el 10 i pico que he llegit, a mi m'hi ha un 28,57. Però bé, puc haver-me enganyat jo. Puc haver-me enganyat jo. És un 28,57. Per altra banda, si em permetis que acabi, per altra banda, este regidor que no té cap problema en que es fiscalitza de veritat, el que es fiscalitza la feina que puga fer, com a responsable de les arques de l'Ajuntament, com a dipositari, la part que me correspon, evidentment, al principi d'esta legislatura es va baixar del que va cobrar l'anterior dipositària i del que va cobrar l'anterior dipositària, que casualment és la senyora Lluc, es va baixar el sou de dipositari de 180 a 150 euros. Això és una baixada del 16,67%. És a dir, que vostès vinguin ara a donar-nos lliçons en quan l'única cosa que plantegen és seguir, i això evidentment és una moció que el seu partit intenta transmetre a la ciutadania, com a que tots els polítics són malos perquè cobran moltíssim. En repetides ocasions i per distints membres del Partit Popular, ja no només local, sinó d'altres localitats, quan els hem comentat en situacions més o menys formals el que es cobrava així, ens han dit que no era ni de lluny ninguna barbaritat.
i evidentment considerem que aquesta moció té una única intenció, que és la de ser populista. Vostès apujaren les comissions a 35 euros. Mai, jamás, en totes les corporacions s'han pagat les comissions a 35 euros. Se l'apujaren vostès. Sempre s'han pagat a 25 euros. Això no costa, Muñoz, ho sabeu. Vostès estan dient que es baixa la tesoreria, és de veres. Tots els tesorers que han passat a aquestes corporacions han cobrat 180 euros. Jo també. El que no han cobrat mai els regidors d'altres corporacions, ni s'han ficat mai les hores que s'han ficat vostès, que per mi són respectables. Vostès poden ficar-se les hores que vulguin. Jo no ho critico, però vostès han ficat hores que ningú regidor de les altres corporacions se les ha ficat. Entonces, vostès diuen, el que no l'han baixat, i les comissions també, doncs així, té vostès moltíssima raó, perquè antes les apujaren tan exageradament, que no les havien cobrat mai, que vostès se les baixaren. Però vostès fan una comissió de govern en dos llicències d'obra. I als 15 dies ne fan una altra en una llicència d'obra. Jo penso, si vostès agarren i fan al final de mes les tres llicències d'obra, doncs s'hauran ahorrat 100 euros. Però que si vostès poden fer l'exigina, estan en el seu dret, o sigui, estan en el seu dret, jo no els llevo el dret. O sigui, que me vaig bé, però el que vostès són els que s'estan ficant, podem agarrar plenos d'altres corporacions, no se les ha ficat ningú, consensat, individualment. Però que no es critique, no és una crítica, jo no critique mai al consensat que cobra, mai la crítica. És dueño de cobrar el que crega i de treballar el que vulga. Jo hi no em rebé. Simplement li conteste perquè, clar, vostè diu, s'han de baixar el que inventar, o vostè se l'han de baixar perquè altres se l'havien apujat. Simplement, ja està. I no és un motiu de crítica, és un motiu d'aclaració. Moltes gràcies. Deixeu-me llegir, si ja contesteu els dos alhora. Deixeu-me llegir coses que... No sé per què has demanat la paraula. A Vicent, estic dient. Deixeu-me llegir i així ja contesteu els dos alhora. Vosaltres esteu els dos a la volta. Apagueu el micròfon. Sí que és de veres que en l'altre pleno vau baixar el que eren les comissions de govern i pleno. El pleno i les comissions informàtiques. Que nosaltres no me'n recordo si votar a favor o en contra, no me'n recordo. El que sí que vam veure és que l'únic que vau baixar eren les coses que nosaltres estàvem, excepte les comissions de govern. I vosaltres. Sí, claro. Sí, claro. Però estem parlant que de comissions informatives, al mes no arriba una. De pleno se fa un o quatre mesos. I això mensualment estem parlant, que si dividim això mensualment, estem parlant que no s'estem gastant ni 200 euros en això que s'ha baixat un 20 i tants %. Però, sin embargo, quan ens juntem tot, cobreu 4 hores, serem a 1.080 euros de l'alcalde, depositaris 150 i 370 o 400 euros d'hores, i d'en 270, i s'entén que la tallo 252 o 3 mesos, 250, o sigui, estem parlant que són molts més diners que els 200 euros que vivim al mes entre plenos i tot això. Llavors, el que vos diré és que si ho baixeu això, i no estem ni demagògia ni res. O sigui, que el que heu baixat de lo que no m'havien dit. Hòstia, puc comparar si estic en Galícia? Això
Hombre, influyen els plenos i a la secretaria. T'ho dic perquè ho sàpies que ho sabem, igual que ho sabem ara. Però què tonteria? Tot està a la secretaria. Tu cobraràs que no cobraràs l'hora o no cobraràs? Jo, això t'ho m'has preguntat a mi dos vegades. Ja, és que t'ho pregunte, perquè vaig dir la memòria seva, no vaig anar a vol. Jo cobro, que ja les espanyoles no t'ho sé dir, però bueno, és igual. Jo en Alicia, que vaig estar 3 mesos, perquè la cobrança va ser ràpida, 3 mesos. Ella se fica 1.500 euros, deixava de treball, tenia el salari. S'acordant, aquí socialista, que era secretari, i nosaltres, que jo com a tenint alcalde, cobrarà, a lo mejor eren 900 o 800, no sé, i el mateix deia. No m'ha recordat. 900 o 800? Sí. Bueno, però està la secretaria, no? No, és crítica. Això vaig cobrar jo 3 mesos, que me pareixia una realitat. 3 mesos perquè no vas poder aguantar més, volies cobrar més. No, perdona, 3 mesos perquè vaig trencar el pacte dels socialistes. Home, clar, volies cobrar més. Però no digues tonteries, que ara te diu, no digues bobades. A veure si sols diguem tonteries i està bé. Però tu això ho costa, tu no tens que jo volia cobrar més. Home, clar, que em costa. I a 9 euros l'hora. No tu vols que s'abaixem ara amb vosaltres? No, no, jo no vull res, no, no, perdona, perdona, perdona. Jo no t'havia dit tu que t'abaixes res, ojo. No, no. Jo no t'ha dit res, És com s'ha fet ahir. Però vaig aclarir-te vos altra vegada. Espera, no. Vale. Jo vaig estar 3 mesos en els socialistes. Però no cal arribar, perquè era julio, agosto, en el de setembre, adiós. Vull dir-te que, encara que jo cobrar això, ho cobrir 2 mesos. Espera aquí. Si tu ara eixos 2 mesos,